I en quant a la segona pregunta, si el que m'està preguntant és si estem disposats a que encapçali per Barcelona el candidat d'Esquerra Republicana de Catalunya, la resposta és sí. Però insisteixo que això seran els adherits els que després, si s'arriba a un acord global, hauran d'acceptar-ho o no. Per part de la Direcció de Solidaritat, n'estem disposats a que sigui el senyor Junqueras el que encapçali la llista per Barcelona. Evidentment seria incompatible. És a dir, si Esquerra efectivament vol fer una coalició o una integració de sectors catalanistes del PSC que no vagin per la independència, és incompatible. Perquè la nostra proposta és per a fer la independència, no per a buscar un encaix federal o confederal o plusquamperfecte o vés a saber com amb Espanya. És per a deixar d'anar-hi al darrere de trobar una millor posició del poble de Catalunya dins d'Espanya, sinó per anar-nos-en, per ser independents. I la senyora Tura, el senyor Nadal, Geli, Maragall, doncs constatem que evidentment el seu projecte no és la independència, ni el del seu partit ni el d'ells mateixos. Per tant, aquí sí que seria incompatible. És a dir, la línia vermella per la qual no farem acord és si el programa és per a eixamplar, decorar i millorar els barrots de la gàbia. És per a sortir de la gàbia, no per a fer-la més còmoda. És en aquest sentit que des de Solidaritat Catalana per la Independència ens mantenim fidels i lleials i al costat de tot el moviment No Vull Pagar i ens comprometem a partir del 25 de novembre que no hi haurà cap acord amb cap altra força política si no significa la supressió dels peatges a les autopistes amortitzades, és a dir, totes al nostre país, la supressió de tots els peatges per llei a les autopistes amortitzades de Catalunya i l'anul·lació immediata de les desenes de milers de multes al No Vull Pagar que ha imposat el govern de Convergència i Unió. És per això que convoquem